Arriba la segona dosi de la vacuna contra la Covid-19. Dimarts a la tarda es va administrar la segona dosi de la vacuna contra el coronavirus als residents i personal de la residència Can Compte. La segona dosi arriba 21 dies després de rebre la primera. Així, s'ha vacunat la trentena de residents i la vintena de professionals de la residència pública tordarenca. Paquita Segura, infermera del centre, es mostra molt contenta de rebre la segona dosi. Espero que això ens faci evitar patir tant com hem patit aquests dies. Que això no vol dir ni baixar la guàrdia ni inventar-nos coses estranyes, sinó una certa tranquil·litat. Voldria aconseguir això, tant a nivell de residents com professionals, etcètera. Jo voldria aconseguir això. Per altra banda, està previst que aquesta setmana arribi la segona vacuna pels professionals del CAP. En breu, s'ha d'arribar també la de Rússia a principi de febrer a la residència de l'Albert.